Ferran, què fas? Hem de fer un munt de coses i tu aquí. Va, que se'ns farà tard i no ens justifiquen les faltes. Ai, Nerea, no m'estressis. A més, la que arriba tard ets tu. Jo ja ho tinc tot preparat. Sí, doncs no sé com pretens presentar la temporada sense els temes. No vegis, no, com te l'has tirat aquest any? Home. Targetes i tot? La tercera temporada Fent Campana no es presenta tots els dies. Ens ho havíem de currar. A veure quins temes m'has portat, que si política, teatre, música... Déu-n'hi-do. Que sí, que hi ha per tots els públics. Hi ha educació sexual, drogues, teories conspiranoiques... Doncs per què no saps el que t'he portat avui? Mira això. Però què és això, Ferran? Una revista de cotilleig. No m'ho esperava això de tu, eh? A veure, Nerea, tots portem un cotilla dins de nosaltres. I aquest capítol va dedicat a tots els xafarders i xafarderes de la Mercè. Què, estàs preparada? Per cotillejar? Mira, fixa't si sóc cotilla, que ja m'he vist totes les temporades anteriors de Fent Campana al YouTube de la Mercè. Així que subscriu-te per no perdre't cap episodi. Dit això, ja podem començar. Vinga, us expliquem. Igual que l'any passat hi ha 3 seccions. La primera és la de la Mercè. En aquesta secció parlarem de temàtiques relacionades amb el centre i els alumnes, La segona és la secció de l'entrevista. on portarem a un convidat extern de l'institut per entrevistar-lo. I finalment, la darrera secció és la de creacions. I això a cada capítol serà totalment diferent. Doncs ja està, no? Seccions explicades. Vinga, què portem avui? A la primera secció portem a un convidat molt especial. Nerea, tu sabies que hi ha un home que viu a l'institut? Què dius, a dins de l'institut? Doncs sí, per aquesta secció portem a 2 invitats molt especials. Hem aconseguit entrevistar a 2 persones que porten molt de temps treballant al centre i ens han explicat coses superinteressants. Anem a veure-les. Bon dia, Manel. Bon dia. Et vinc a fer unes preguntes perquè ens hem enterat que vius aquí a la Mercè i llavors et vinc a fer unes preguntes pel nostre podcast de Cotilleo. Perfecte, te lleva a tope aquí. Així que, bueno, el primer que et vull preguntar, et vull fer una pregunta és que et presentis i ens expliquis de què treballes. Bueno, jo em dic Manel Coronado, porto aquí a la Mercè des de l'any 87, que és quan vaig aprovar unes oposicions de la Generalitat. Soc subaltern d'aquí al centre, o sigui, estic a informació, a recepció, a consergeria. Què és el que et va motivar a vindre a aquest institut a treballar? Bueno, jo de fet, quan vaig aprovar les OPOs, havia d'escollir una plaça. La primera opció, de fet, va ser perquè ens feia la meva dona, que era la meva xicota, i a mi ens feia il·lusió Berga i vaig demanar una plaça a Berga. Però, bueno, en el concurs que es fa per adjudicar les places, hi havia una persona que va quedar per sobre meu en la posició i la va demanar, i la segona opció era aquesta, i des de llavors estic aquí. Molt bé. I des de que vas mudar-te aquí, què és el que ha canviat aquest institut? Durant tots aquests anys, com ha canviat? Bueno, ha canviat en tot, ha canviat en l'estructura al centre, de fet, però on estem passant ara, tot això era descobert, era una marquesina. Després, per exemple, a Imatge i So estava l'edifici del costat, es va habilitar tota la primera planta i restaurar tota la primera planta, ja que va desaparèixer, per exemple, una aula que hi havia, que era una aula d'estudis, la sala de guàrdia que li deien, hi havia delineació, com que va desaparèixer l'especialitat de delineació, doncs tot aquell espai es va habilitar i és on esteu ara tots els alumnes d'Imatge i So i tenim els platos i tot això. Sempre han hagut les 4 plantes? Sí, sempre. Hola, bones. Jo ja et conec, però podries presentar-te i explicar una mica el rol que fas aquí a l'escola i a quins cicles fas classe? Doncs sí, el meu nom és Victoria Ramos i soc professora aquí de la Mercè d'Imatge i So des de fa més de 27 anys. Actualment estic als cicles de producció i dicti i també estic com a coordinadora de qualitat dels centres de fa molts anys. I què és exactament el que et va motivar a exercir la carrera de professora? A veure, jo abans de fer la carrera de comunicació, no, que em va donar accés a fer Imatge i So, havia estudiat magisteri, però estudiant magisteri em vaig adonar que jo no estava feta per aguantar nens petits, almenys ensenyar a nens petits no tenia paciència o prou paciència per aguantar tants anys, i m'agradava l'ensenyament, però no m'agradava ensenyar nens petits. Total, que per una casualitat, perquè quan vaig acabar la carrera de comunicació em vaig apuntar a les llistes d'ensenyament i em van trucar, però no per fer classe a nens petits, sinó per fer classe de cicles formatius. I has dit que fas producció i ICTI, i hi ha alguna assignatura que sigui la teva preferida per ensenyar i per què? A veure, m'agraden molt les de llenguatge audiovisual perquè crec que es poden desenvolupar coses molt creatives i dona peu a fer moltes coses, a plantejar moltes activitats i generalment a fer exercicis que poden motivar els alumnes perquè tothom hi pot trobar el seu lloc, no? Si tu et deixes espai a fer un curt, a fer una seqüència o a fer coses, tothom pot dir la seva i tothom pot desenvolupar, no, les seves capacitats. Però en general m'agraden molt aquestes, però m'agradaria qualsevol assignatura de producció, també et dic això.
i qualsevol de producció m'agradaria fer-lo. Doncs mira, Manolo, abans ha sigut una petita presentació, ja no et vull fer unes quantes preguntes més. Doncs vinga, aquí estem en un espai idíl·lic. La primera de tot et vull preguntar-te alguna anècdota que hagi passat durant aquests anys o que tu coneguis sobre l'institut. Bueno, jo en conec una que no l'he viscuda perquè va ser abans d'arribar jo aquí, que un professor en un claustre va treure una pistola. No va quedar flipant, va ser real. Com és l'experiència de viure i treballar en aquest joc? És algo estrany per tu o...? No, perquè ja porto molts anys, no me'n recordo quan vaig arribar aquí, com va ser, però de fet, com que tenia els nens petits, imagino que era diferent, perquè anaven al col·le, es portava, estava jo també en les ampes i tot això, i era diferent. Que jo de vegades ho dic, que jo quan em jubili, a mi em costarà, perquè a part de deixar la meva feina, deixaré el meu entorn i el meu barri, que és aquest. Clar. I en cap moment t'has plantejat canviar de residència? No. Sempre Aquí estic molt a gust, a més estic molt implicat en el moviment associatiu del barri, que no m'ho he plantejat. Sí, perquè hem escoltat que estàs molt ficat en coses d'aquest barri, ens podries explicar? El meu vincle amb els moviments associatius sorgeixen de quan els meus fills són petits i m'implico en l'AMPA. I després, a nivell ja de territori, ara, per exemple, soc el president de l'associació de veïns d'Eduard Honós, que és el barri que hi ha aquí, que són les antigues Cases Barates. Soc el vicepresident del Consell de Barri de la Marina de Prat Vermell i soc el secretari de la Unió d'Entitats de la Marina, que és la federació d'entitats de tota la Marina, que agrupa a entitats lúdiques, esportives, culturals, de lleure. Podries explicar una mica la història del barri? Bueno, les Cases Barates, ara es diu Eduard Honós, sembla ser que va ser algun ministre, Franco o algo, no sé, que jo encara dic, no sé què fa que no aquí, però bueno. I les Cases Barates eren cases que es van construir a partir del barraquisme, van eliminar el barraquisme de Montjuïc, el barraquisme que es va generar de quan la gent, les corrents migratòries que venien de poblacions petites de la resta d'Espanya, doncs venien a Barcelona, doncs, buscar-se la vida. I on vivíem, doncs, van començar a construir barraques. I a l'efecte crida aquest de «Estamos en Barcelona y dormimos en Montjuïc, hemos construït una barraca», doncs això. I va arribar un moment en què, clar, tot això ja era inhumà. I van construir els grups de Cases Barates, que van construir aquest d'aquí i un altre, em sembla que és el Turó de la Pella. No sé si van construir 3, però aquest és l'últim que van treure. Amb el moviment urbanístic que s'està generant aquí en aquest barri, sembla que va ser per als 90 o així, van construir, van fer l'ubicació nova i van eliminar les cases que eren totes de planta baixa. Era un poble petit. Sí, era un poble petit, la gent feia vida al carrer. I encara aquest caliu de barri, perquè hi ha gent que té 80 anys i es coneixen des que tenien 10 o 12. Doncs mira, et vull fer unes preguntes sobre les relacions i la comunitat que hi ha aquí a l'institut. I és la relació que tens tu amb el personal. Et portes bé? Sí, jo amb tothom, professor amb tothom. Sí, o sigui, del meu caràcter, la manera de ser tot, i si alguna vegada doncs comet una errada, un error, jo sóc capaç de demanar disculpes, o sigui, jo no tinc cap problema per això. Quan saps que aquí a l'institut sempre es fan esdeveniments, participes o no? No, a l'institut, bueno, ara per exemple, com això que estic fent amb vosaltres, sí, perquè a mi em fa molta il·lusió no poder col·laborar, perquè jo també tinc fills que han estudiat, el que és en el tema d'activitat de centre, no gaire. El meu vincle és el laboral. Que algú si em demana ajuda, evidentment, allà que vull. Clar. Doncs Manel, hem acabat les preguntes. Espero que hagis gaudit molt d'aquesta entrevista. Això és un luxe aquí amb gent jove, aquí en aquest entorn. Doncs moltes gràcies per participar. A vosaltres. Explica'm una mica, quins diries que són els majors reptes que afrontes com a docent? A veure, com a docent, quan et dediques a ensenyaments tècnics, com és la formació professional, hi ha un repte constant que tens, que és estar constantment actualitzat a les noves tecnologies i a tot el que va sortint. I jo crec que en aquest sentit que hem d'aliar-nos amb aquesta tecnologia, no ens hem de posar d'esquena perquè és una eina que ben portada pot ser interessantíssima i molt útil i pot aportar moltes coses per mi i pels estudiants, no? Però crec que és un repte adaptar-nos a aquesta evolució constant i ja el que era evolució, que era la tecnologia pròpia de l'FP, l'evolució de la societat, no? de l'evolució tecnològica que afecta a tots els àmbits.
crec que és un repte molt important i jo crec que és molt complicat. Vull dir que encara no estem i que hem de trobar un equilibri. Sí, així és. I què li diries a la gent que està començant ara algun cicle? Li podria dir moltes coses. D'entrada li diria que experimentés, que practiqués, més enllà de dir he de fer l'exercici pel botó no sé què, que fes coses, que es mogués, que fes una xarxa de contactes amb companys seus, amb companys d'altres cicles, i que creés i que si s'equivoca, si fracassa, si surt malament, no passa res, que fracassi. Que no tingui por a les crítiques, perquè això de vegades costa, no? Arribeu al primer, feu una primera peça, per vosaltres és lo más de lo más perquè us l'heu currat un munt, però té defectes i t'has d'acostumar que de vegades tot no està bé, vull dir, i jo tinc l'alt que tinc i faig coses malament, no? Perquè, jolín, soy humana. Aleshores, que s'acostumin a les crítiques i sobretot que ho visquin amb una certa passió i que gaudeixin del que estan fent, perquè mai us ho passareu tan bé com quan esteu estudiant. Perquè després a fora t'ho pots passar molt bé i et pot agradar la teva feina, però la pressió que tens quan treballes, que tens un jefe, aquí som profes, però a fora som jefe, i una altra història. I aquesta pressió condiciona molt la manera de veure les coses. Jo us diria això sobretot. I sobretot que experimenteu molt i que feu contactes entre vosaltres. Bueno, doncs ja estem acabant. Hi ha alguna cosa més que t'agradaria compartir sobre l'experiència d'escola? No, no, sí, no podria compartir moltes, que no. Podria compartir moltes, però a veure, realment aquí de l'escola, que clar, no és gaire normal estar més de 27 anys o 28, o potser fins que em jubili, què sé jo, al mateix centre, al mateix lloc, és bastant atípic, no? També perquè si vaig fer això, soc profe, que és una especialitat restringida, no? I la veritat és que si jo miro enrere, m'he endut molt bones experiències de companys i sobretot d'alumnes. I realment pot ser una feina molt gratificant, però te l'has d'aprendre també amb una certa filosofia perquè no tot és. I no, realment el que voldria compartir és això, que hi ha hagut moments com, comiats de cursos o moments de profes que això m'ha colpit molt, no? I ha estat molt interessant per mi, o experiències o projectes amb els quals he col·laborat que crec que han estat molt interessants. Doncs molt bé, moltíssimes gràcies i ha sigut un plaer tenir-te aquí al podcast Fent Campana. Molt bé, gràcies a tu, Nerea. Ostres, Ferran, no tenia ni idea de tot el que havia passat a la Mercè, eh? Veus? Si és que quan investigues una mica, trobes cotillos de veritat, no com tots aquests cotillos dels famosos. Què dius? Però si els escàndols dels famosos són els més interessants. No sé, a mi tot aquest mundillo de famosos no m'acaba. A mi m'agraden més els cotillos de les persones de veritat, els del dia a dia. Què vol dir això? Que no són reals els famosos? Doncs al·lucinaràs amb el convidat al que he entrevistat. Així, què? A qui has portat? A Belén Esteban? Ferran, sisplau, molt millor. El Toni Garcia, un cinèfil dels de veritat. Ell, al contrari que nosaltres, és un entrevistador expert. Què, és un cazafamosos d'aquestos? Què t'ha xivat? Va, digue-m'ho. Va, calla i mirem l'entrevista, que és molt interessant. Avui a la secció de l'entrevista ens acompanya el Toni Garcia Ramon, periodista, guionista i escriptor. Una persona molt interessant i un autèntic cotilla. Què tal? Com estàs? Gràcies per convidar-me. Per començar, t'he de confessar que jo estudio producció, no soc entrevistadora. Estàs baixant les expectatives, vols dir? Home, que menys. Molt bé, així m'agrada. Però, bueno, sabem que tens molta trajectòria entrevistant a gent molt coneguda, tal. Correcte. Igual vas començar d'alguna forma. Sí, vaig començar amb una tele local, que es deia Televisió de Mataró. Vaig començar fent guions allà. D'allà vaig anar a cobrir el Festival de Sant Sebastián. No sabia què feia exactament, només que m'agradava el cine i volia fer això. I vaig descobrir que se'm donava més o menys bé parlar amb la gent. I a partir d'aquí vaig començar a treballar en una revista gràcies a una amiga. Quan estava treballant aquella revista em van trucar del Periódico de Catalunya, vaig començar a treballar a Periódico, després em van trucar. Vaig fer una carrera molt estranya. Jo vaig estudiar història, no periodisme, amb la qual cosa no sóc ni periodista. És així. Amics periodistes que esteu veient això, no estudieu periodisme, no serveix per res. Feu el que he fet jo, el que us doni la gana. Doncs vaig començar a fer entrevistes i tal, i fins aquí. La veritat és que jo crec que he tingut molta sort, em considero una persona afortunada en aquest sentit, perquè vaig començar a fer festivals, em van començar a convidar
a altres festivals. Durant molts anys vaig cobrir junkets a Hollywood, a Londres, a París, a Tòquio, a Berlín, per tot arreu. He pogut viatjar, he pogut conèixer molta gent collonuda. Així que sí, vaig començar amb una tele local i avui estic aquí amb vosaltres. Com es diu, la Mercè? La Mercè. La Mercè. Ei, gent de la Mercè. Sí, i això és Fent Campana. Fent campana! Doncs molt bé, i recordes el primer cop que vas entrevistar algú conegut? Estaves nerviós, sensacions... La primera vegada que vaig entrevistar algú realment conegut va ser Clint Eastwood. Vale. Aquí hi ha diverses precisions a fer. Primer, jo no parlava anglès, com vaig entrevistar Clint Eastwood. Segon, vaig pensar, perquè jo era molt llest en aquells moments, fins i tot més que ara, que podíem portar-me un diccionari i anar consultant-lo. Xulíssima idea. Haig de dir, amics, aquest truc no funciona, no ho fes servir. Si feu entrevistes en un altre idioma, no porteu un diccionari. Però haig de dir que Clint Eastwood va ser molt amable amb mi, em va facilitar molt les coses, jo portava un paper amb unes preguntes i em tremolava la mà. O sigui, va ser lamentable, una entrevista lamentable. Gràcies a Déu vaig poder entrevistar una altra vegada després d'això, ja amb un anglès més o menys apanyat, i ara em falta fer-li un altre abans que es retiri, crec que té 94 anys, o sigui que retirarà ben aviat, però sí, el primer realment famós va ser Clint Eastwood, així que vaig començar a dalt de tot. Bueno, està... Sí, no està malament, no està malament. Bueno, i ens podries dir d'on neix el teu amor pel cinema? El meu amor per cinema neix perquè jo anava a un col·legi de maristes i els altres... Es poden dir paraulotes en aquest podcast? Sí. D'acord. Li posarem el pi. D'acord. Els altres nens eren tots uns fills de i ningú nen m'aguantava, no em feien cas. Jo no tenia pandillita, no era un nen que tingués moltes amistats. Llavors la meva soledat m'obligava a buscar-me coses que no fossin les interaccions socials que tenien els nens de la meva escola. I jo tenia un cinema just al costat del meu col·le. I jo als meus pares els deia, mira, jo no tinc molts amics i tal, no us molesto gaire, no fumo porros, no bec, encara no fumia porros ni bevia en aquells moments, així que doneu-me calés per anar al cine. I el que feia era, em gastava tot el que tenia en el cinema. Fins que l'any 83, crec, els meus pares em van comprar un VHS, que és una cosa que vosaltres, gent jove, no sabeu què és, però era com una cinta, no? Com una cosa de plàstic, una caixa negra amb 2 bobines, la posaves a dintre d'un aparell gran i sortia una pel·lícula, d'acord? Ara tenim streaming, però clar, jo vaig passar per aquí, pel DVD, però la qüestió és que quan vaig tenir el meu primer vídeo, el meu primer reproductor de vídeo, vaig començar a veure pel·lícules i vaig veure en el meu videoclub 8.900 pel·lícules. Aquí va començar la meva... O sigui, això és la meva bogeria, és el meu background cinematogràfic, i jo crec que la meva gran felicitat ha sigut que he sigut capaç de treballar en el que més m'agradava a la vida. Sempre diuen, no recordo qui ho va dir, crec que John Huston, que deia que el que fas de nen i et diverteix més és el que hauries de treballar quan ets gran. I jo el que més em divertia de nen era veure pel·lícules i el que he fet de gran, el que he viscut, és de veure pel·lícules i entrevistar la gent que les feia. Doncs sí, la veritat. O sigui que treu-te això de la productora del cap, fes de periodista. Bueno, anirem veient. Molt bé. No sé si ho saps, que aquest capítol del podcast tracta de cotillejos. Molt bé. I tu relaciones molt... Ja sé. Perquè això és un atracament, amics? Tu sabem... M'he portat aquí, sí, estic ben relacionat. Què vols saber? Clar, et relaciones amb molts famosos, tal... D'acord, pregunta'm directament quines coses vols saber. Harrison Ford? Sí. Què vols saber de Harrison Ford? Sabem algunes coses, si les pots explicar. No, hi ha una història mítica de Harrison Ford amb la meva persona, que és que Harrison Ford em va robar el mòbil. A veure, ho explicaré bé. Jo estava entrevistant a Harrison Ford a l'hotel... Hòstia, no me'n recordo com es diu. A l'Urban, crec que sí. L'hotel Urban de Madrid, una entrevista llarga i tal, i jo normalment faig les entrevistes al meu mòbil, bàsicament perquè després agafo l'arxiu, me l'envio al meu mail i ja la tinc. Ara també tinc un programa que transcriu les entrevistes en anglès i me les tradueix al mateix temps, amb la qual cosa és magnífic. Aquestes eines no existien en els meus temps, però ara sí. Llavors vaig entrevistar Harrison Ford per la segona part de Blade Runner 2049. Vaig anar a Madrid, vaig entrevistar Harrison Ford amb el meu mòbil. Llavors, quan va acabar l'entrevista, jo normalment no demano signatures ni em faig fotos ni res, però aquí em feia gràcia que em signés la portada del llibre Sueñan los androides con ovejas elèctriques, que és bàsicament l'adaptació de Blade Runner, no? Blade Runner s'adapta d'aquesta novel·la. Llavors el tio m'ho va firmar, una cosa molt maca, amb un rotulador vaig portar i tal. Vaig agafar-ho, vaig mirar, no? El tio em va dir, bueno, un plaer, gràcies, em va donar la mà, va marxar. I vaig veure que el meu mòbil, quan em vaig no estava allà. Vaig dir, hòstia, el meu mòbil. Vaig començar a rebuscar i vaig arribar a la conclusió que aquell fill de la grandíssima m'havia robat el mòbil.
Així que vaig sortir al passadís i li vaig dir a la seva representant Harrison Ford m'ha robat el mòbil! I ella em va dir, què? Li vaig dir que m'ha robat el mòbil! I ella em va dir, digue-li tu que està al lavabo. Llavors vaig esperar a la sortida del lavabo que sortís Harrison Ford i com va sortir li vaig dir, m'ha robat el mòbil! Llavors el tio va costar molt la seva cara a la meva i em va dir, tu qui collons et creus que soc? Clar, tu pensa en Harrison Ford, Han Solo, Deckard de Blade Runner, Indiana Jones, dient a un centímetre, i en aquell moment vaig pensar, igual no me l'ha robat, igual s'ha quedat al terra o alguna cosa, i em va dir, va, sí, i me'l va donar. Va treure l'americana al meu mòbil i me'l va donar. Llavors jo me'n vaig anar, no, la seva repre va riure, però aquell riure nerviós que no estava gaire segura de què havia passat allà, perquè clar, jo no sabia si me l'havia robat sense voler, si és per fer-me una broma o si és que el tio és un, com es diu això, aquests que roben... Cleptòman. Cleptòman, gràcies. Cleptòman, un cleptòman, no? Això, aquest tio és cleptòman, m'ha robat el mòbil. Home, sabia que la tenia a la jaqueta, no? Clar, no, va agafar i se la va posar. Sabia, ho sabia. Clar, és que ell tenia un altre mòbil, jo tenia un mòbil de merda, ell tenia un iPhone 16 o 18, que encara no ha sortit i ja el tenia. Llavors, total, que quan vaig estar a l'AVE transcrivint l'entrevista, sento, quan ella em roba el mòbil i tal, que va al lavabo a pixar. I tot això ho tinc gravat. Tinc gravat a Indiana Jones pixant. Llavors, el dilluns rebo un email de la seva representant dient-me, sisplau, perquè, clar, com que ell m'havia robat el mòbil, jo tenia el meu dret a usar aquell arxiu com a mi em és la gana. O sigui, si jo hi poso un arxiu a internet que digui Harrison Ford meando a YouTube i siguin 30 segons, ho podia fer. I em va dir, sisplau, no facis servir aquest àudio, llavors que hi ha una manera de compensar-te i tal. No vaig demanar calés ni res, vaig dir, tranquils, no faré servir l'àudio, i el tinc guardat a l'ordinador, allà posat. De record. Bueno, si en algun moment veig que necessito diners, doncs diré, vendré a Harrison Ford pixant. Doncs aniríem acabant. Molt bé! Vamos, la Mercè! Ens agradaria acabar sabent una recomanació, bueno, si podries fer una recomanació d'una pel·lícula, només una. D'acord, una pel·lícula. Mira, hi ha una pel·lícula que està amagada en el catàleg de... Ells diuen Disney Plus. Disney Plus, d'acord, que es diu The Drop, que crec que en castellà van titular La Entrega, i que és l'adaptació d'un relat de Dennis Lehane, que és el guionista de Mystic River, entre altres coses, i també de The Wire, la sèrie, que es diu Animal Rescue. I és la història d'un senyor que treballa a un bar, un tio molt introvertit, que es troba un gos a la brossa i adopta aquest gos. I és el que passa amb aquest tio i aquest gos a través d'una hora i mitja en un bar on hi treballa un senyor de la màfia. És una pel·li collonuda, molt petita, una hora i mitja, però de veritat és una joia, segurament no sortirà mai a l'algoritme, i és, crec, la penúltima pel·lícula de James Gandolfini, que era Tony Soprano a Los Soprano. És una absoluta joia. La recomano moltíssim. Doncs moltes gràcies, ho tindrem en compte. A vosaltres, amics, qui té el meu gin tònic? El teniu ja? Doncs fins aquí l'entrevista. Moltes gràcies i gràcies per venir, un plaer A haver-te tingut. vosaltres. Gràcies, amics. Fins aviat. Collons, Nerea, quina entrevista més guai, no? Sí, la veritat que ha sigut molt interessant. És que ja veuràs que al final, amb això de ser presentadors, ens enterarem de tots els cotis. Tu que t'has ficat aquí per enterar-te els cotillos dels altres, no? Tu no volies ser presentadora, tu ets una impostora. Què dius d'impostora? Jo volia ser presentadora xulita. Doncs Nerea, t'haig d'explicar. Hi ha un impostor entre nosaltres. Què? Què dius tu ara, un impostor? Doncs mira, t'ensenyaré la següent secció i fliparàs. Es diu l'impostor. Benvinguts a l'Impostor, el concurs on l'astúcia s'enfronta a la intuïció. Els nostres concursants hauran de descobrir qui és l'impostor entre ells, aquell que no sap res sobre programes de cotilleig. Podran identificar-lo abans de que sigui massa tard? Comencem coneixent els nostres concursants. Vale, yo soy Arnau, tengo 19 años y soy un cotilla de absolutamente todo, de la televisión, de TikTok, y lo que más me gusta es de la gente de mi pueblo. Yo soy Claudia, tengo 19 años y soy una cotilla de Sálvame y soy fan de Chelo García Cortés. Yo soy Julia, tengo 22 años y me encanta el famoseo catalán. Soy Candela, tengo 23 y soy experta en cotilleo de cine. Yo soy Lucía y como Belén Esteban, soy cotilla por y para el pueblo. Tindrem 3 rondes. En cadascuna hi haurà un tema diferent de què parlar. Tindreu uns minuts per debatre, preguntar-vos coses i tractar d'esbrinar qui és l'impostor. Després de les 3 rondes es farà una votació. Cadascú de vosaltres votarà qui creu que és l'impostor i donarà els motius del seu vot. Finalment, es farà un recompte de vots i el més votat serà expulsat. Guanyarà l'impostor o els autèntics cotilles.
A la primera fase parlarem de temes sobre internet, ja sigui TikTok, Instagram, YouTube, tot tipus de cotilleos. Vale. Yo propongo la pregunta de como el personaje público de redes sociales que más odiéis o que más tirria os dé. Marta Díaz. Marta Díaz. ¡Wow! ¡Qué directa! Marta Díaz. Sí. No sé quién es Marta Díaz. ¿Qué mientras viene, guapa? Es una TikToker. Pero es de aquí. Sí. Ya. Pero es más famosa internacional. A mí Capa. Iba a decir Capa, pero tengo Me una cae opinión, fatal tengo una y- opinión importante sobre Capa yo. Es un poco devora a menores, mi opinión. Pero ¿quién no? O sea, de los influencers todos lo son, literalmente. ¿A ti quién te cae mal? A mí me cae mal un tío argentino que se llama Alex Igoa. Alejo Igoa. Y va fatal. Ah, que hace como humor. Sí, Ya bueno, sé quién no, es. no es humor. No Bueno, humor. es un o poco sea, machista. sí, pero agarra niños y está todo el día con el tema puesto. Yo es que del panorama argentino no tengo ni Re, idea. bueno. Para mí la peor es la Tati, la que se junta con los tíos estos... Es que es como tan pick me, tan... El la- Team Beta. Uf, Sí, en sí. general, horrible. Sí. Luego ves las fotos de Instagram de los tíos y así como sin camiseta y de repente como dos de estos nata los pezones y dices, ¿qué cojones es eso? Es raro. Horrible. Rollo Puff Daddy, es Sí. raro, sí. Y famoso favorito, o sea, influencer favorito. A ver, todos me caen bastante mal, pero yo creo que la Rivers ahora mismo está muy top, la verdad. Ya, devora. Yo era Juliana Canet. Sin duda alguna. ¿Es de aquí? Sí. De Cataluña. Catalana icon. Es que hice unas barras sobre la autónoma que es lo mejor, la verdad. Y sé que es bastante cancelable, pero bueno. Me hace Ay, gracia. la mía es Sara Baceiredo, que hace como maratones, es emprendedora, tiene una marca de bolsos, tiene un gimnasio en Vitoria. Es mi favorita, yo creo. Yo es que Sí, es favorito, Cayetana. yo por favorito me guío en plan, yo qué sé, un tío que me guste, ¿sabes? Pues para mí ya está. O sea, ¿Quién es? Favorito. Toma mi. A la segona fase parlarem de programes de televisió, ja sigui La Isla de les Tentaciones, Gran Hermano, Sálvame, Supervivientes i tot aquest tipus de programes. Bueno, pregunta para este, favorito de la isla o favorita de todas las ediciones, all editions. de la Isla de las Tentaciones. Bastante tosco, ¿eh? Tentador o Todos. pareja, da igual. Yo la Marina. ¿La Marina era? Sí. La del lobo. Sí, yo iba a decir Sí, lo mismo, la Marina, la más mejor. decente. Es que era... No, en plan, el drama que generó, súper top, y además luego ella era toda una señora y me pareció la puta ama. Ahora, como que me he reído más, la de la última, la novia del Alex, que ahora no me acuerdo cómo se llama, que va... ¿Qué dónde estás, Alex? No sé qué. Es que eso fue... era épica, era épica. Y luego con la Gabriela y que luego él se fue a la otra, bueno, en fin, es que eso... Ah, es la todo. María de La María, la O gitanica sea, esa. la Marieta. Sí, la Marieta. Pero que luego el Alex se fue a no sé quién, no sé cuántos. Eso, Yo, de que me dramón. cae mejor, que sería mi amiga María Brun, Sería mi amiga. Bueno, pero de que la adoro y me parece que da mucho juego la Lola, la de la segunda edición. Yo la segunda no la vi. yo es que programas el resto todos, pero es la de las Tentaciones. Me vi la primera, me dio tanto cringe. Y como tan... O sea, si ya es telebasura todo esto, eso era como el más telebasura. Pero es lo Y mejor. no, pero Pero no es me lo gusta. mejor telebasura. Sí, Yo, pero Es igual que- que tú. sí, a no, mí no la aguanto, no. no la aguanto. O sea, pero que es mejor que miráis la Isla de las Tentaciones mientras estás en Twitter. Claro, yo lo veo que en dice la Twitter peli y es voy que- viendo lo que pasa, pero así como seguirlo. Yo memes ¿Tú de quién TikTok, crees? pero es que no la... No, yo me da tampoco. mucho cringe, mucho Yo asco, no tampoco la sé. mira, no. La única que me enganché, no de la isla, bueno, no. No, porque la isla es que no la miraba con mi tía y ya está, pero no le he prestado atención de verdad. Lo que me enganché fue con Gran Hermano, pero no me enganché con ¿Cuál? Gran ¿Dúo, no. VIP, normal? No me enganché con Gran Hermano. Aquí Lead me siempre. enganché con la última edición de Gran Hermano Argentina. Es que están todos hablando de cosas de España y Yo lo he visto no puedo más o contar menos, nada. sí, el de Gran Hermano Argentina. Sí, un o poco sea- por Twitter. Per últim, a la tercera fase parlarem de programes dins de les plataformes, com les Kardashian, Georgina, Paquita Salas i tot aquest tipus de programes. ¿Cuál es la Kardashian favorita? Kim, yo creo que Kim. No. Sí, soy una basic bitch. No sé si es válido Kris Jenner. Sí, Eh, es muy bueno, válido. Pero
¿Cuenta o no? Es muy válido. A ver, yo creo que cuenta porque es la Es la mamá imperio, ¿no? La Sí, mamá claro. reina. Y Ella siempre lo va hace todo. borracha, joder. La O sea, que como ir borracha no hay nada. Devora. La Chloe. Ah, para mí también. Uf. Me encanta. O sea, Me hace parece mucha más gracia. sincera. Sí, ¿Sí o no? tiene unas barras Pero es importantes. como muy personaje secundario. Sí. Sí, Igual que pero, la pero Kendall. mola porque cuando dice algo es como que Kendall la es clava, secundaria. ¿sabes? Sí, no sale nunca. La Kendall nunca quiere salir. O sea, bueno, no es que no quiera, pero es Como como que que a mí está me con da otras vibes que cosas. se avergüenza de su familia a veces. Sí, seguro. Quiere ser algo que no es. Sí, Mm. sí. En plan, no eres moderna, eres de las Kardashian, tío. En plan, amores. Y además, en plan, ella y la Kylie son como las más nepo babies. O sea, son como las que más tendrían que estar como orgullosas de... ¿De De lo que han viene? salido. Porque literalmente han salido de ahí, porque si no, no serían famosas. Pues sí. Després d'aquest debat, és l'hora de que voteu qui és l'impostor. Yo creo que Candela. ¿Por qué? Se te ha notado flojilla, no sé, eso del mundo del cine. Pero es verdad. Pero al final las estrellas del cine salen en los medios. Pero yo creo que Candela. Porque estaba entre Julia y Candela, pero Julia después ha sabido como llevar un poco mejor y Candela se ha quedado un poco atrás. Yo creo que Lucía. Se esfuerza demasiado, en plan... Porque tengo protagonismo en cámara. O improvisas demasiado, en plan... Sí. Yo creo que Arnau, porque creo que lo mismo, creo que tiene una capacidad muy buena de mentir. Y yo también creo que Candela, porque la he visto muy flojita. Després de totes les votacions, l'expulsat expulsada és... Lo sabíamos. El tío. micro se ha muerto, ¿eh? Però com que ha marxat? Si encara no m'ha acabat de rodar, què faig? Despedeixo jo sola el programa? Què, Nerea? Què? Estàs gravant sense mi o què? Que vinc de l'impostor. T'ha agradat o què? Jo aquí currant i tu, que t'agrada molt la festa, eh? Ai, però bueno, està tan entretingut, no? Bueno, la veritat que sí. I a vosaltres us ha agradat? Doncs clar que us ha agradat. I el pròxim capítol, més i millor. Ens veiem al següent capítol de Fent campana!